convertiran en els teus pensaments. Els teus pensaments es convertiran en les teves paraules. Les teves paraules es convertiran en les teves accions. Les teves accions en els teus hàbits. Els teus hàbits es convertiran en els teus valors. I els teus valors es convertiran en el teu destí. Així és com Gandhi volia animar el seu poble a actuar i a persistir. Dels pensaments a les paraules, a les accions, als hàbits, als valors, al destí. Nosaltres no estem ni a les creences ni als pensaments. Fa segles que el poble català es resisteix a sotmetre sota el peu de l'opressor. Ni estem a les paraules. Fa anys que reclamem l'autodeterminació i la llibertat que ens mereixem. Però és que com a poble no ens aturem aquí. També hem actuat. L'1 d'octubre passat vam votar i vam guanyar per democràcia i per dignitat la nostra república. Portem més d'un any mobilitzats permanentment i amb tot les paraules de Gandhi encara tenen sentit. Encara ens han de fer pensar. Perquè ens falta convertir les nostres accions, la nostra mobilització, en hàbit. Fins que no ens alliberem. Des del passat 1 d'octubre hem anat acumulant pèrdues. Hem perdut els nostres líders perquè els han posat a la presó. Ho han hagut de fugir a l'exili. Hem perdut el Parlament a les mans del 155. Hem perdut la seguretat de cridar que els carrers seran sempre nostres perquè el feixisme circula impunament i organitzat per l'estat opressor, per les nostres ciutats, armats amb cúters i passar muntanyes, sense que els passi res. I no tan sols això. Personalment, també hem perdut el que és més difícil d'encaixar. Persones tan importants com el Sergi Muñoz per l'ANC de l'Hospitalet i en Jordi Oliver per Òmnium. Els dos estimats per tots nosaltres. La lluita no és el mateix sense ells. Però, malgrat aquestes pèrdues, seguim tots aquí, un any més. Només depèn de nosaltres el fer que les nostres accions siguin un hàbit. I és només persistint, insistint, i fins i tot quan l'esperança ens falla, quan no sabem per quin camí va el país, que podem convertir aquest hàbit en el destí del nostre poble. Queixar-se no serveix de res. Persistir és empènyer. Qualsevol que es digui català té el deure d'empènyer, d'actuar, de desobeir un estat corrupte i que actua cruelment per destrossar-nos. Sols el poble salva el poble. I de fet, el moment que vivim ens demana el que més bé sabem fer. Resistir, aguantar, no donar-nos per vençuts. Sortir al carrer, tornar a sortir al carrer. No caure en cap provocació. En cap. La història del nostre poble no celebra. No lluita, lluita. Podríem estar celebrant tots els passos endavant que hem fet des de l'1 d'octubre. El reconeixement internacional, la vergonya immensa que està passant a Espanya per la seva incompetència. Però no ens conformem. Ho volem tot i estem disposats a lluitar-ho. I que la lluita es converteixi en hàbit. Però no ens equivoquem. El nostre destí no és ni la lluita ni treure els presos de les presons. El nostre destí és la independència i la llibertat. De tots i totes. El nostre destí és una república de la igualtat. Caminem endavant, cap a la llibertat del poble català. Res ens pot fer renunciar al llegat d'aquells que amb la vida van defensar fa 300 anys l'últim reducte català al setge de Barcelona. Ni renunciem, ni ens queixem, ni ens aturem. I sobretot que quedi clar a tothom que no ens rendirem.
No és només el deure del ciutadà desobeir un estat corrupte i feixista, és també el seu orgull. Espanya no compta amb que la nostra resistència és el nostre orgull. Si esperen que ens cansem, els hem de preguntar: realment creieu que renunciarem a la nostra dignitat? Tan ràpidament renunciarem a defensar els drets humans? Siguin quines siguin les conseqüències, ni oblidar ni perdonar les vexacions fastigoses del feixisme és un orgull immens. Parles, Priu, d'un home salvat en poble, ja l'amo de tot, no dos més ell, sinó l'únic senyor. Som dones i homes salvats en poble, sense aturar-nos, avançant en foc a la memòria i a la història, o a les mans, com avui, amb l'orgull immens de conèixer el nostre destí, la llibertat, ara i sempre. Silenci. Arribarem a mitjanit davant el monument de Rafael Casanova i celebrarem l'11 de setembre. I demà serà el dia de cridar ben fort.